La 11a edició de la Ruta de la Cerdanya ha començat l'11 de juliol. La ruta és un concurs de dues categories, la doma i el salt, i ja és un clàssic dins del circuit hípic català y una prueba de referencia a nivel nacional. El tema del salto y la doma son dos disciplinas que está bastante afianzado ya dentro de lo que es la ruta. Y el concepto un poco es un concurso, a pesar de que son concursos de alta competición, pero son concursos en los que se aproximan jinetes nobles y principiantes junto con jinetes ya amateurs o destacados. Aquesta edició estrena 66 boxes que compten amb tot el necessari per al cavall esportiu. S'estrena també una pista d'assaig amb un compost de silissa i carreró molt beneficiós pels cavalls. Els dos concursos de doma són de categoria nacional 2 estrelles i puntuen pel Màsters del Cavall Ibèric, reservat a cavalls de pura raça espanyola. És l'única etapa d'aquest Màsters a l'estat, la resta són amb seu a França, Itàlia i Bèlgica. Y creemos que es una fórmula buena porque se ven o compiten conjuntamente con los jinetes de alto nivel, ¿no? Y eso, pues al jinete que empieza, pues se fija en el otro, les gusta competir con ellos, los ven, pensamos que es bueno y la verdad es que la fórmula está resultando. Després del concurs de doma, la ruta ha seguit amb el concurs de salts del 22 de juliol al 7 d'agost. Puigcerdà 1, que està dintre de la Lliga Superior de la Federació Espanyola, resulta el més important dels 4 GPs de salts de la ruta. Hi han participat vora els 200 binomis, a més dels participants dels concursos socials i de la prova per equips, que va guanyar el Goyoaga Team. Divendres, Sofia Verdugo, amb Vip Show, s'emporta la prova de U35. L'amazona Laura Roquet, amb Symphony de Rev, ho feia el dissabte a la mateixa prova de U35, i en el primer GP de diumenge hi ha hagut un nivell altíssim. Fins a 7 binomis s'han classificat per al desempat, que l'ha guanyat Blai Capdevila amb Bovine Jambo, postulant-se com un ferm candidat a endur-se la Copa Cerdanya. La victòria en el segon GP de la ruta de dissabte 30 ha sigut per Carlos Carpintero, amb Negus de Benneville. Els participants han rendit a un gran nivell, tot i ser una jornada que ha estat marcada per la gran dificultat del traçat. El tercer gran premi de la ruta ha presentat molta igualtat entre els binomis al capdavant de la general. La brillant actuació d'Imma Roquet i Catina del Maset li ha donat un merescut primer lloc en el tercer GP, que de passada l'ha situat al capdamunt de la general de la ruta de la Cerdanya amb 50 punts. Tal com estaven les coses, era d'esperar que l'últim cap de setmana de la ruta creés afició. La jove amazona Laura Roquet amb Kitty del Duero s'ha endut la prova de U35. Dissabte, Andrea Jordà i Buranessa s'han imposat en el petit gran premi Boí Galtés. Diumenge es va disputar el quart i definitiu gran premi que decidia el guanyador de la Copa Cerdanya. El duel entre Capdevila i les cosines Roquet feia preveure un final de ruta molt emocionant. Finalment, ha sigut l'amazona Imma Roquet que ha fet història, sent la primera amazona en guanyar la ruta de la Cerdanya. Capdevila s'ha quedat sense la tercera victòria consecutiva, que li hagués donat un trofeu encara mai lliurat, que premia el guanyador de 3 edicions consecutives o 5 d'alternes. Pensamos que es una fórmula interesante para la Cerdaña porque se potencia el turismo con un target de gente interesante como turista, se llenan hoteles, funcionan los restaurantes, funcionan los bares, funcionan otras hípicas, pues nosotros no podemos albergar el número de caballos que viene a competir porque no nos caben en la instalación, entonces hay otras hípicas que durante esos días tienen negocio porque ofrecen el pupilaje durante esos días. Aquesta edició ha duplicat el nombre d'inscripcions de la passada, tant en els concursos oficials com en els socials, ocupant d'activitat les instal·lacions. La valoració per part d'amazones, genets i entrenadors ha estat molt favorable gràcies a les condicions de les pistes i la gestió de l'organització formada per Prohípica i Equestrian Puigcerdà. La temperatura fresqueta dels Pirineus sempre ajuda que els participants es recuperin millor de la calor. El nivell de la ruta de la Cerdanya d'aquest any ha estat molt alt i el públic ho ha passat molt bé.